la lluita de l'ésser humà. Núria, en els anys ha acumulat vivències que l'han fet més forta i ara, en la senzillesa i bon caràcter, vol compartir amb la gent la forma o mètode que li ha servit a la seva vida. Quines experiències t'han marcat? Primer, la que recordo és el viatge de Brasil, que van ser 15 dies en vaixell. Va ser traumàtic i divertit a la vegada. Llavors, quan vam arribar aquí, va ser molt traumàtic. El trobar una gent totalment diferent, una cultura totalment diferent. Aquí era gris, era trist, i en canvi a Brasil era alegre, era llum, color, felicitat. I aquí no, la gent anava de negre, que anaven amargats per la vida, els carrers molt estrets, terrassa amb les màquines del tèxtil, i això em va marcar. Després, quan vaig tenir uns 21 anys, que vaig saber que la meva mare l'havien violat, quan el meu germà tenia 3 mesos, i vaig entendre el perquè la relació aquesta tan estreta que tenia la meva mare amb el meu germà. Després, als 24, un episodi dolorós, en el qual a la meva mare l'ingressaven i tot i que li feien el dilluns, jo vaig demanar permís per anar-me'n de cap de setmana amb el meu nòvio. Me'l van donar i quan vaig tornar el diumenge em vaig trobar que em van fer fora de casa. Després, als 27 anys, vaig tenir 3 vessaments cerebrals, dels quals van dir que em quedaria com un vegetal, que com a molt em podrien assentar en una cadira, perquè em va quedar tota la part dreta afectada, que no caminava, no parlava, i ja acabada d'operar jo ja estava així i vaig superar-ho molt bé. Ara no se'm nota que he tingut vessaments quan camino, quan corro, sí. M'han quedat algunes lesions, però molt poca cosa. I després ja m'ha marcat el naixement de les meves filles, que ha sigut algo preciós, 2 nenes, amb 8 anys de diferència, amb 2 avortaments entremig. I després ja, quan em vaig divorciar, que vaig caure en mans de 3 maltractadors narcisistes. El primer va ser 3 mesos, el segon 1 any, i l'últim ja 7 anys, amb tots els maltractes psicològics, físics i tot el que et puguis imaginar.